Somos mil manos haciendo un túnel desde las minas hasta las nubes. Somos cizallas contra el candado, final de un cuento nunca acabado. Somos la fuerza de la estampida, somos el mundo patas arriba. Somos hijos de unos pocos locos que... Estem al Fondó Monòvar, lloc on va eixir l'últim govern de la República, l'últim govern democràtic de la República, i estem així per reivindicar la memòria històrica que passa per fugir i a fer complir la llei de memòria històrica, fugint tots els vestigis que n'hi ha al nostre poble de símbols de la dictadura. Pasa que ustedes nos odian, pasa que ustedes nos odian porque somos los hijos de los presos, de los poetas y los presos. Tenim un problema, que és que no coneguem la nostra història, una història oblidada. Per això, des d'Esquerra Unida del País Valencià, concretament des de Biar, proposem fer activitats, programes i col·loquis i xarles perquè les persones joves i majors coneguen la nostra història, perquè oblidar el passat és condenar el futur. Que sale a flote la noche al raso del fugitivo. Somos el puño con el latido, la primavera más valenciana. Somos la escuela multiplicada. Somos los que fueron tantos siendo nada. Y en ese pozo de ley y de orden, de sucias sombras, de servidumbre, pasa